Soc Montse. Quan vivíem a la ciutat, la feina m'ocupava part del dia entre cues, trajectes, estrès, reunions. El venir a viure a Roquetes em va canviar el món. Anar de Sant Jordi sense cap clàxon ni cua. Això alimenta els dies. I parlant d'aliments, comprem sempre producte local i de temporada, fomentant el consum local. A més, que podem disfrutar de tots els àpats junts. La salut també ho ha notat. He canviat el gimnàs per la muntanya. És que Roquetes és el balcó Parc Natural dels Ports i amb la nostra fibra òptica podem veure en directe un niu d'àguila i els seus pollets. Ara sí que faig salut i natura. I a la vegada, gràcies a l'Observatori de l'Ebre, podem disfrutar en família de la ciència. La vida és més que la feina, i aquí som tan afortunats. Al seu dia vaig fer el pas i no sabia si seria per un temps o seria de per vida. Però m'he trobat amb molt bona gent. Tenim muntanya, ciència i tradició. Després del confinament i amb el teletreball, ho tinc claríssim. Em quedo a Roquetes.